que sigueu els dissenyadors i les dissenyadores del futur. Us ensenyarem a plantejar un projecte de banisteria creativa des del principi, de la idea a la seva execució. Aquest cicle formatiu és molt pràctic i està orientat a formar professionals de la banisteria amb una atenció personalitzada. La fusta, amb tu, serà la protagonista, però treballarem altres materials per fer que us formeu també en el camp del disseny. Us parlarem de l'art, del disseny, de la bellesa, de les persones i de les cultures que l'han creat. I tot això perquè pugueu fer un projecte de qualitat. A Banisteria pel Disseny aprendreu tant disseny com a banisteria, el que us permetrà continuar la vostra formació quan acabeu i inserir-vos també en el món laboral. Volem que trobeu feina i us donarem les eines per fer-ho. Arribareu a ser emprenedors i competents amb lo vostre. Disseny per ordinador és una eina molt important. Aquí aprendreu les bases del dibuix 2D i a fer models tridimensionals. El dibuix és una eina de comprensió de la forma. Gaudireu aprenent a dibuixar objectes, productes, elements de mobiliari, tot allò que us posi per endavant. En definitiva, volem que formeu part de la nostra escola, pública i de qualitat.